espanyol s'ha mostrat tal com és, un règim autoritari ancorat en un passat ranci decadent, amb una administració de justícia sense garanties, fonamentat en uns partits polítics, PP, PSOE, PSC i Ciutadans, que no aporten solucions reals perquè formen part del problema en si mateix. Exigim recuperar la qualitat democràtica, hores d'ara inexistent, i que els Jordis, el vicepresident i els consellers del legítim govern de Catalunya siguin alliberats. Exigim el respecte a la plena llibertat de debat en el Parlament i que es deixi de perseguir la presidenta i la mesa. Exigim que pugui tornar el govern a l'exili i que és el que van votar per fer el que va fer. Exigim que la voluntat de la majoria de la ciutadania de Catalunya estigui escoltada i respectada. Exigim que s'aturi la repressió policial i judicial. Exigim que se'n vagin els policies que han enviat de Madrid a agredir gent i defensa i els mandarins que han enviat a destruir la Generalitat. Exigim el nostre dret a governar-nos lliurement a partir de la mateixa nit del 21 de desembre. Som un poble pacífic, democràticament madur i tossudament alçat per fer valer la voluntat de la majoria. Som demòcrates i mai deixarem de perseguir el nostre més anhelat i preuat objectiu, la llibertat i la República Catalana. Som un poble determinat a guanyar i avançar decididament cap a la creació d'un estat integrador, inclusiu i obert al món. Exigim a l'Estat espanyol, a Europa i al món l'immediat alliberament dels que han estat empresonats per les seves idees i per defensar la independència de Catalunya d'acord amb el mandat de la majoria parlamentària. Llibertat als presos polítics i llibertat als Jordis. I des de Terrassa volem tenir un record molt especial pel conseller de Territori i Sostenibilitat, Josep Rull, que tots hem vist, hem parlat amb ell, l'hem abraçat i volem tenir-lo molt aviat entre nosaltres. I també per Lluís Puig, conseller de Cultura, ara a l'exili. Esperem que tots puguin ser aquí molt aviat i els puguem fer una gran abraçada.